perquè... Tot a fer un petó. Però, primer de tot, per un plaseu-me, ara, amb la sort que vagin arribant, presentar-vos aquest acord tan fenomenal que acompanyen a la Serenquíssima Reina. Si es farem un comentari, perquè estan podent observar que tenim tot tipus d'espacions per aquí, que van fer un caminet esperant a la Serenquíssima Reina. Que sembla una costa de vida de pujar carrer major. Màster, quan aquest carrer tan estret aquí per pujar carrosses, això hem de mirar que s'ha de canviar la roda aquesta, eh? També, com mirarem aviam si també s'ha de canviar això, perquè si no, em tarda molt en pujar, per favor. Oi, vinga, home! Per favor, bé, mal, que no som a mi, com la reina! Oi, per favor, que està molt lluny aquesta reina! Sembla que hi vaig escoltant alguna cosa, eh? Ja? Sí, eh? No acabo de veure el tot bé. Thank you.
Que ens agradaria veure la setmana del carnaval.
Catalunya. L'únic, el partit, el prodigiós, el més divertit, la punta de Sitges per la vinguda persona, l'incomparable, el poderós i monumental, alerta i festiu, tothom també el sisplau per rebre com es mereix, a sa majestat, Carnestoltes primer! Gràcies.
que vigili amb la gent de l'Ajuntament de Sitges, que no són els que són els que la pagaran. De fet, últimament estic veient pel carrer les ratetes de la biblioteca, que fa 5 anys que estan tancadetes allà dintre i ara es passegen com si res. Així que jo m'ho plantejaria, ja ens ha quedat vostè aquí, prengui nota per quan es torni a presentar, que ara m'ha resolt. Vinga, seguim. Que si hi ha una cama, que n'hi ha una nena, se m'ha de parar! Deixa aquí que estic bastant fart de les bandes de versions. Bastant fart. De quines versions? En general. I jo també. De fet, clar, com en aquest poble no hi ha locals a exhibir el talent autòcton, doncs això, i tot per la culpa dels veïns que es queixen pel soroll. Això sí, tots callats com a putes quan passa la màquina del Fresca a les 7 del matí amb la seva sinfonia. Que sona, que els hi sona? Majestat, benvingut al club. Jo li volia comentar que jo estic fart de que els gegants de la vida vagin sempre obrint les cercaviles de la festa major de Sitges. Volem ser els geganters moros els que obrin el carnaval. Que si estan ballant els moros és perquè no els han deixat portar els altres! Hola, bona nit a tot. A mi m'agradaria saber per què collons no he pogut sobrevisar allò de Garta. Vaja, vaja, amb una resposta és molt fàcil. Perquè ets periquito! Unes ganes de pujar i baixar muntanyes. Quin cost que tenia la senyora de la teva. El que sí que dic són 2 euros. Un de Montfoy i un altre d'exuberant. Com el que ve a ser una mascarada i una patata, o una plàtan i una figa, o una cigala i una cruïssa. I vaig ser cortada, que s'ha marxat molt ràpid. Quanta s'ha cortada? Cortada. Aquestes camises que portes últimament d'antifàs, quan te les has comprat? No te les hauran fet les cosidores de la grupa? Però per casa? Perquè és així? Vull que em diguis on creu, perquè vull una, per dormir cada nit. Sembla! Quan començareu a fer-me que no es falta dormir? Jo m'he sortit de la por, eh? Va, que som més senyors, diu. I que a mi em preocuparia que se'm passés la rosa els dimensos, perquè es veu que a casa són molts i tots tenen molta gana i molta set! Vaya tela, vaya tela. Aquí falta brillo. Los trajes, que son muy madres, es que no tenéis ni bajo de aire. Vaya puta de la base. Si lo hiciera, no. Si lo hiciera, no sería tu historia. Y no puedo dormir, joder. ¡Ay, que va, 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 que va! ¡Corro, tío! ¿Eres una perra? ¡Eso no va! ¡Eso no va! Pues nada, de todas maneras tengo una idea, macho. Si quieres, te da lo que viene. Tú y yo nos vamos a Santa Cruz de Tenerife y armamos la de San Quintín. Ya verás, que vamos después de la saturada y compramos los billetes en Atrápala.
pregunta qualsevol cosa? De moment és hora ara de connectar amb un altre dels punts que tenim
amb un altre indret de la vila. Anem a veure com estan les coses, com vinen la fregata, si està bé, o s'ha traslladat tot a la plaça de la vila, que és on al principi hauria de ser ara mateix tota la muda. De tota manera, també tenim unitats mòbils de la casa de Cortino, connectant amb unes setmanes, és com una dona. Per què ha sortit d'aquest? Què podria haver dit en Dani Ramírez? Però quan ho veus ens ha respet una tradició antipsicològica i d'unitats. Ho sento, però ens hauria fet més falta. Gràcies. Salvem! Thank you.
Thank you.